Aquest cap de setmana Sant Pol celebra la Fira del Formatge. Hi ha de tot, paradetes, xerrades, tastets amb una mica de vi, tot relacionat amb el món del formatge. Nosaltres avui som aquí per veure què ens hi trobem. Som-hi! Sant Pol va celebrar aquest passat cap de setmana la ja tradicional Fira de Formatge. El nucli central de la festivitat va ser la plaça de l'Hotel. Allà s'hi va habilitar diferents taules per fer els típics tastets de formatge acompanyats amb una copa de vi. A més, s'hi va col·locar una carpa on diferents experts en la temàtica feien xerrades informatives als assistents. També vam poder gaudir d'una estona de bona música, tot plegat per fer poble i passar un bon cap de setmana. En principi, com a Penya Síndries, hi ha bastanta gent de Sant Pol, ja ens coneix que organitzem diferents fires, però l'objectiu és aquest, que la gent de Sant Pol pugui venir a gaudir coses que és difícil de trobar-les totes juntes, i una mica és el que deies tu, que tot Sant Pol pugi. Ens agrada fer-ho aquí dalt també, perquè és una zona on no s'hi fan tantes activitats, i així la gent de baix del poble també puja aquí dalt, i amb això fem més poble, no? Les parades es van situar al voltant de la plaça, un gran reguitzell de formatges i formatges que oferien tastar el seu producte artesanal. Els visitants no van perdre l'ocasió de tastar-los. És la segona vegada, ja l'any passat vam estar, jo visco fa 19 anys a Sant Pol i penso que és interessant perquè dona a conèixer el poble i és maco que es facin activitats i coses típiques, no? Dona vida, penso, al poble. I com veieu, nosaltres tampoc. Doncs de moment hi hem vist de tot. Música, xerrades, paradetes i tant de formatge ens ha vingut la gana, tu. Boníssim! La fira és una gran ocasió per tal d'aprofitar i trobar-se amb els amics i els veïns de Sant Pol. A la vegada, però, una bona oportunitat perquè els formatgers facin conèixer el seu producte. Doncs conèixer el producte i fas propaganda del formatge català que està en un bon moment, hi ha molt bon formatge. Durant tot el matí, la zona es va omplir de curiosos, però la fira va donar per molt més. Doncs durant tot el migdia hem vist paradetes, hem vist xerrades, hem vist gent tastant, hem tastat, però aquí no s'acaba. A la tarda continuem. I continuem. A la tarda, ja amb una temperatura que refrescava una mica, es va aprofitar per fer diferents xerrades a la carpa, un cap de setmana ple d'activitats i amb olor a formatge. A esa niña le gusta el pan y a ese niño le encanta el queso. A esa niña le gusta el pan y a ese niño le encanta el queso. Y por eso es que ella le dice que le deje un pedazo de eso. Por eso es que ella le dice que le deje un pedazo de eso. Le gusta el queso, que tiene jamón y tiene queso. Eso, ay, eso. A esa niña le gusta el pan y a ese niño le encanta el queso.